Molt bé, Gil. Aixeca els braços. Bé. Aixeca. Molt bé. Bé, bé. Aquesta cintura, allò que dius que és net. Uau, una cosa nevada. Una cosa nevada. Espero que una 3,60. Tota la volta. Veus? No em pots equivocar? Altre cantó. Així. Jo que aquí. Vull marcar la neta molt bé. Ara, No ho he vist, torna a repetir. continua avall. El següent fa molt bé. Faré. Acostat. Així. Eh! Molt bé. Però peus amunt. Els peus ja juguen molt aquí, Així.
passar el piuet per davant, que posa l'art, tot plegat. I és clar que si tenim el piuet aquí, cap aquí. Si tenim el piuet a l'altre cantó, el piuet a l'altre cantó. I això és bo practicar-ho amb dues mans, que van tot plegat. Ole. Aquest fa escola, aquest fa escola. Va! Tira, Gil, tira! No ho sé. Sí, t'ha semblat. T'ha semblat molt mal. No, estava mirant la càmera, estava mirant el Gil. Va, Gil! Zero frenament. Hòstia, que se m'ha acabat aquí. Que... vamos a hacer aquí desgraciado. No cal preocupar-se, ni de tirar colguillos ni de res.
estava enfocant. Perquè... Però bueno, potser algun trosset es pot aprofitar. Grasses vives? Ja portem molta estona de recuperació. What? Exacte, passa-ho davant. Estem recuperant el vídeo, eh? Per què el tronc? Mai dos caps en el mateix. Funciona? Funciona o què? Sí, ja s'ha cansat. Malament, ja m'ha deixat penjar. Oh! Guarda com la